Som a finals de febrer i el sol comença a il·luminar el Pic Aspe, de 2.664 metres d'altitud, un dels cims més alts dels Pirineus Occidentals, a la província d'Osca. De totes maneres, el nostre objectiu són les muntanyes que hi ha a l'esquerra. A l'ombra de les muntanyes avancem amb els esquís a l'esquena cap a l'entrada dels plans de Napazal. Al fons, podem veure el Pic Olivón, talment com un estilitzat cucurutxo de neu, per on, si tot va bé, baixarem esquiant. Bueno, pues estamos en el Pirineo Occidental, exactamente en el Valle de Rihuelo, en Aixa, y nos vamos a ir hacia la Llana del Bozo, ¿vale? La Llana del Bozo tiene 2.559 metros y esperamos hacer una buena esquiada. Pues aquí detrás tenemos el Pico Lecherín, también tiene una gran esquiada, toda esta zona pues tiene buenas esquiadas, lo único que ha perdido ya bastante nieve y nos está tocando andar un poquito. De moment, el camí per on pugem és la ruta normal a la cara sud del Pic d'Aspe, però ben aviat ens desviarem d'aquest itinerari. Cap a ponent hi ha el majestuós cim del Bisaurín, que amb 2.668 metres d'altitud és el cim més alt del Pirineu Occidental entre el Pas de Somport i el Mar Cantàbric. Després de remuntar uns 300 metres de desnivell a peu, finalment ens posem els esquís i continuem l'ascensió una mica més lleugers de pes. Per pujar al Pic Aspe, hauríem de girar cap a la dreta i remuntar les pendents de neu que hi ha per damunt nostre. Per contra, continuem endavant cap a la petita vall que hi ha entre la muntanya de Llena de la Garganta i Llena de Bozo. A la nostra dreta s'alcen verticals parets de roca calcària que formen els contraforts del cim Llena de la Garganta. Bueno, pues en enero todo esto estaba lleno de nieve y en febrero con los calores que ha hecho y eso, pues ha ido fundiendo un poquito de nieve. Todavía se puede esquiar, ¿eh? Estamos en un sitio espectacular, que tampoco suele andar mucha gente por estos sitios y yo creo que tenemos un gran día de esquí por delante. Tot i el sol, la neu està tan dura que Oixell opta per posar-se els grampons i d'aquesta forma pujar amb més seguretat, encara que també més carregat. Está dura, está dura, está ya de crampón. Pero bueno, planemos un poco. Unes quantes ziga-zagues més i van pujar fins situar-se sota la paret de roca, on la duresa de la neu fa aconsellable posar-se els grampons. Bueno, estamos en una situación tipo ya primaveral, entonces lo que ocurre es que a las noches se refresca mucho, la nieve se pone muy dura, pero luego ya el sol empieza a tener fuerza y va transformándose esa nieve que estaba dura y se convierte en una sopa, esperemos una sopa rápida, disfrutona de primavera. Com podeu veure, sense grampons per aquesta inclinada pendent no podríem pujar, ja que amb prou feines entren les puntes. A més, al estar a l'ombra de la paret que tenim a la nostra dreta, la neu no s'ha estovat ni una mica. Així que, pas a pas, poc a poc, anem guanyant altura fins que la pendent s'ajeu. Per seguretat, continuem l'ascensió amb els esquís a l'esquena, pujant per la llarga i inclinada pendent que ens dirigeix cap al cim Llena de Bozo. Ja gairebé a la collada superior comencem a gaudir dels paisatges situats cap al nord, on la primera muntanya que destaca és el Midi d'Osor. Cap a llevant, treu el nas el Pic Aspe, per darrere de Llena de la Garganta. Ya estamos casi en la cima de Llena del Bozo y lo que veis ahí es el Pirineo Occidental. Aquí está el primero que se ve, es el Monte Bisaurín. Y luego al lado tiene la punta Secús y ya vamos más para la derecha. Y ahí tenemos el Acherito, el que está lleno de rocas, el Petrachema. Y ya al fondo, que tiene un casco de nieve, aquello es la Mesa de los Tres Reyes. Ahí está la frontera de Navarra con Aragón y Francia al norte también. Estamos ya en el collao del Llana del Bozo. Tenemos aquí la cima, 5 minutos.
y después arriba decidiremos si hacemos la circular, en la que tenemos que hacer una bajada bastante tiesa que es cara oeste, donde encontraremos la nieve un poquito dura, pues luego nos va a dar opción a hacer otra pequeña cumbre que es el Olivón, que sí que tiene una cara sur con una bajada más tranquila y más disfrutona. Unes passes més i assolim el cim de tan sols 2.559 metres d'altitud, amb una panoràmica de primer ordre, ja que es tracta d'un esplèndid mirador de tot el Pirineu Occidental. En dies de bona visibilitat, com el que estem gaudint, muntanyes relativament senzilles i poc altives, com aquesta, esdevenen un autèntic bàlsam a la vista al permetre contemplar tants cims del Pirineu. Aquí al norte pues vemos la estación de esquí de Astún, aquí debajo justo tenemos Candanchú, la mole rocosa que tenemos enfrente es el Midi d'Ussó, que es Francia, ahí ya estaría Formigal, estaría el collado de Portalet, el col de Portalet, y ya más a la derecha podemos ver el Palas, el Balaitús, los Infiernos, y ahí está la Pala de Ypres. Y ahí, el monte que queda solitario entre el Aspe y la Garganta es el Collarada. També podem veure perfectament altre cop cims com el Petritxema, Mesa de los Tres Reyes o fins i tot el Picaní. Pues sí, es una zona que está muy bien, tanto la zona del Aspe que lo tenemos ahí atrás, es una típica con una pala muy homogénea y tiene una subida muy buena y una bajada muy buena. El Llana del Bozo es donde estamos ahora, no es tan típica, más solitaria, mucho menos gente, más tranquila, con algo más de pendiente, pero también es muy atractiva. Y la zona del Bisaurín que la tenemos aquí, con la pala sur, que es una pala también muy típica, tanto de subida como de bajada, pero que tiene unos recorridos muy buenos, haciéndole una circular, subiendo por el Valle de Secús, por toda la zona de un poco la norte, y luego la circular bajando por la sur. Y después tenemos pues ahí el Petritxema también, y también que se pueden hacer buenas circulares, subiendo por un lado y bajando por la Foya de los Ingenieros y toda esa zona. Mentre fem l'entrevista, han arribat al cim dos alpinistes, concretament dos companys d'Ivan que van fer junts el curs de guia. Pues venimos por una canal, un corredor que hay en la cara sur, y bueno, ahora intentaremos bajar por ahí también. Si las condiciones vemos que están bien y tal, bajaremos por ahí. Hay condiciones buenas para canales de nieve, no tan buenas para escalar, porque ya no tenemos hielo y la nieve en vertical no está endurecida, pero sí para hacer canales de nieve, así que aprovechando lo que toca en cada momento. Per a nosaltres també és l'hora de baixar, però finalment no ho farem pel mateix itinerari de pujada, sinó que a peu i amb els esquís a l'esquena baixem un tram de l'aèria Carena Nord. El nostre objectiu no és altre que baixar esquiant per l'ampla, llarga i inclinada Pala Oest. A l'inici d'aquesta immensa pala, la neu està una mica crosta i això li juga una mala passada a l'Ivan, que el fa caure. Al seu darrere ve l'Oxel i acte seguit emprenen tots dos la baixada per damunt d'una neu que ja no és crosta, sinó tot el contrari, dura, molt dura, tant que ningú es pot permetre el luxe de caure, ja que si això succeís, probablement no pararia fins al capdavall de tot. A mesura que anem baixant, la inclinació no és tan accentuada com a la part superior, i la neu, encara que es manté dura, tampoc no ho és tant com a l'inici. Perquè ens fem una idea d'aquest descens, l'hem començat a la cota 2.500 i de forma ininterrompuda no finalitza fins al fons de la vall, a la cota 2.100. Per tant, estem parlant d'una gran pala de neu de 400 metres de desnivell, amb una pendent sostinguda. Pues ya hemos hecho la primera bajada y ahora vamos a subir a otro monte para hacer la segunda. Pràcticament sense pausa i un cop tornem a posar les pells de foca a les soles dels esquís, reprenem la pujada que ens conduirà al segon cim de la jornada, el Pic Olivón. Al centre de la canal, per on pugem, hi ha una llau, caiguda de ja fa uns quants dies, perquè ara el risc d'esllavissades de neu és baix. De totes maneres, sempre cal ser prudent i portar l'aparell d'arbre engegat, així com pala i sondes.
Gairebé a dalt de tot podem contemplar cap a llevant la gran pala oest de Llena del Bozo, que han baixat fa poc menys d'una hora. Des d'aquí podem copsar perfectament la seva dimensió i bellesa, ja que es tracta d'una de les baixades d'esquí més llargues i sostingudes d'aquesta zona del Pirineu Occidental. Unes quantes zigzagues més i arribem al coll, a l'altra banda del qual podem veure el pic del Bisaurín. Estamos en el collado de Olivón. Para subir a la cima tenemos nada, 5 minutitos ya con los esquís en la espalda y después nos tiraremos desde la cima para hacer una bajada, esperemos buena. Amb els esquís a l'esquena, Ivan i Oxel pugen els prop de 80 metres de desnivell que hi ha des del coll fins al cim. Com que el sol toca aquesta zona de la muntanya durant pràcticament tot el dia, hi ha trams sense neu i on n'hi ha està molt humida, de manera que s'enfonsen a cada pas. L'arista per on pugen és fàcil, però molt aèria, ja que el vessant nord cau en picat, de manera que les vistes tornen a ser espectaculars. Quatre passes més i ens guanyarem una altra esplèndida baixada des del cim de l'Olivón, de només 2.482 metres, gairebé 100 metres més baix que Llena del Bozo, però igualment interessant, per ser una ascensió relativament fàcil i envoltats d'un paisatge pirinenc magnífic. I ara sí, arriba el moment de gaudir del segon llarg descens de la jornada. Es tracta d'una pala de gairebé 400 metres de desnivell, com l'anterior, la de Llena del Bozo, però amb una neu molt més transformada, cosa que permet realitzar els girs a plaer, deixant l'empremta de les traces per damunt d'una neu verge. Després d'Ivan és el torn d'Oxel, que també traça unes boniques esses per damunt d'aquesta llarga pendent que surt des del cim mateix i posteriorment passa cap al llom de la muntanya, per continuar pendent avall fins al fons de la vall, on sense parar i amb l'embranzida avancem un bon grapat de metres per una zona planera. Bueno, pues nada que ver con la primera bajada, pues esta ya era una cara sur y una sopa al principio estaba un poquito pesada porque la ha estado dando desde muy tempranito el sol, pero luego ha ido soltándose y bueno, la verdad es que la hemos disfrutado mucho. Pues categoría, hemos bajado ya el Olivón, tiene una pendiente de unos 40-45 grados y la verdad es que estaba muy buena para bajar. Al ser sur ya se está blandita la nieve y la hemos gozado bastante más que en la primera bajada del día. Pues ahora nada, ya hemos puesto otra vez las foquitas y nada, una subidita muy, muy corta en la que empalmaremos con una diagonal un poco larga y ya bajamos directos al plano de abajo. A mig flanqueig ens traiem les pells de foca i ja de baixada acabem de travessar aquestes pales de neu per tot seguit baixar cap al fons de la vall, amb una neu tan humida que a cada gir generem boles que davallen al nostre darrere. Tot seguit hem de fer un petit tram a peu, ja a l'ombra de la muntanya, per creuar una zona sense neu, però tot seguit ens tornem a posar els esquís una mica més endavant, amb l'objectiu d'aprofitar al màxim el descens. Per darrere nostre queda la llarga pala de l'Olivón i per davant una mica més de baixada amb esquís, que no desaprofitem. Just aquí ens creuem amb tres isards que en veure'ns fugen corrents muntanya amunt. Una estreta canal de neu i posteriorment un tram d'herba per on continuem avançant sense treure'ns els esquís, ens condueixen a la darrera pala de neu, on lliscant suaument arribem als plans de Napapal. Ya está, ya se ha acabado el día. Ahora nos quedan ponernos en la espalda y al coche. Al darrere queda una bona jornada d'esquí de muntanya, al fons de la vall d'Aïssa, amb la realització de dues ascensions, però sobretot de dos magnífics descensos per damunt la neu del Pirineu Occidental.